Ja sabeu que va dir Quim va ser el que va dir que era un bon lloc per comprar unes parcel·les perquè el Prat creixeria cap al sud. La construcció del cinema Capri va ser lenta, va durar 9 anys. Des que els meus pares van comprar els solars fins que es va començar a edificar i a pujar les parets i fins que es va acabar, va passar tot aquest temps, 9 anys. Avui veurem el ballet Burlon de Fermín Marimón, que és una pel·lícula de l'any 59, un curtmetratge, jo crec que esplèndid. Porta molta sort a la gent que el veu. El motiu d'aquesta celebració, en primer lloc, ens va agradar molt passant un retrobament del que és la família del Capri. I per la família del Capri entenem a tots els que han treballat i col·laborat amb nosaltres i a tots els que veniu habitualment. És un orgull, com a ciutat del Prat, poder gaudir del cinema Capri i us vull felicitar en nom de l'Ajuntament per el que significa la vostra trajectòria de tants anys. What made it so exciting?